a la devesa, victòria d'un Gavà que està en una clara forma ascendent. De fet, ha guanyat 4 dels últims 6 partits. Mireu quina assistència de Juan Quílez. Pam! Aquí, com la xuta, com la cedeix amb la part externa del peu dret al seu company Adri Ruiz perquè faci el primer pels gavanencs. Espectacular assistència i molt bo el gol també, sí senyor. Hi ha 9 minuts pel final. Robert Ferrer, després d'aquesta jugada personal, estableix el definitiu 0-2. Un Gavà que marca el descens amb 29 punts, mentre que la Rapitenca queda penúltima amb 21 punts. A la Verneda, el flamant Júpiter de Miguel López aconsegueix la victòria davant d'un gran Manresa. Victòria aconseguida a la segona part, començant per aquest gol de Joan Corominas Coro. Empat al Manresa després d'una jugada un pèl surrealista per dues vegades seguides. Uri, el porter del Júpiter, salva els xuts dels davanters, però és Sergi Soler qui acaba enviant la pilota al fons de la xarxa. Als darrers minuts el partit es torna boig, pot guanyar qualsevol dels dos, és un partit d'anada i tornada, i al minut 87 Manel Vílchez, així a 3 pel final, genera una autèntica bogeria a la Verneda. Victòria final del Júpiter, que queda cinquè per la cua i que deixa el Manresa en segona posició. Cop de puny a la taula del Vilanova, que guanya el camp del Cué, el Balaguer, mentre que els vilanovins es queden a la zona mitjana de la taula, novens classificats. Aquest és el primer gol del partit. L'autor, Òscar Barragán, minut 33 de la primera part i de seguida el segon. L'autor, Gerard Ortiz, al minut 89 de partit. I el municipal Joan Capdevila, la victòria del Tàrrega davant del Borges Blanques. El primer de la tarda, un teva meva que acaba definint Jofre al minut 16 de la primera part. Molt bona la jugada, molt bona la combinació al primer toc i molt bona la resolució final de Jofre. Empataria el Borges Blanques a la represa, minut 15. Aquí teniu Arnau Miró de cap amb un molt bon llançament de banda, fa el gol de l'empat i el 2-1 final. Mireu, pam, patapam. Golarro, segon gol del Tàrrega, que queda 7è, mentre que el Borges Blanques queda 12è a la taula. I a Mollerussa, l'empat als darrers 7 minuts de partit. S'avança l'equip de Moja, l'Igualada, amb aquest gol de Carlos Simón. I a 3 minuts pel final, per part dels locals, Álvaro Muñoz concreta i defineix el que seria el gol de l'empat definitiu. I aquí tenim els marcadors d'aquest grup 2 de la primera divisió catalana. Rapitenca 0, Gavà 2, Cambrils Unió 1, Sant Ildefons 1, Júpiter 2, Manresa 1, Vistalegre 0, Viladecans 1, Almacelles 0, Montañesa 3, Balaguer 0, Vilanova 2, Tàrrega 2, Borges Blanques 1, Mollerussa 1, Igualada 1, i el partit que enfrontarà Lleida Esportiu B i Andorra es jugarà el proper dia 1 de maig. La classificació, després d'aquesta 26a jornada, Viladecans és líder amb 51 punts, segon lloc a la vegada pel Manresa i Montañesa amb 48, 43 punts per l'Igualada. Segueixen Mollerussa, l'Andorra té dos partits menys, Tàrrega, Almacelles, Vilanova, Vistalegre, Lleida Esportiu B, amb un partit de menys, Borges Blanques, Gavà, Júpiter, Sant Ildefons, Cambrils Unió, Rapitenca i Balaguer. Gràcies per seguir la primera divisió catalana i que tingueu molt bona setmana.